Bueno, Toni, avui no teníem tot l'objectiu de cercar dos parts completament diferents. Bé, jo crec que està clar, no? La primera part no hem pressionat bé, estàvem molt nerviosos, la veritat, perquè no són la pressió, sinó que el passe no donava ni un passe ni des del porter fins al jugador. Jo no sé el que ha passat de la segona part. Jo crec que hem fet molt millor la pressió, que Quina ha estat molt bé i Quintero per banda ha estat molt bé també. Jo crec que ja ha estat la clau, que hem aficiat a l'Hospitalet en el seu camp i no han pogut dir pràcticament. Jo crec que no jugaron a arribar ni una volta al sol han tingut una opció de gol, un baló parat que podia haver sigut gol, però jo crec que la segona part hem fet mèrits per a doblegar el partit, perquè encara que l'Hospitalet, un bon equip, intenta jugar molt bé al futbol, però jo crec que la segona part hem pegat la volta al partit i hem tingut dos gols, però jo crec que si Feli fer algun gol i algun més podríem guanyar per més diferència, no? Però bueno, està la realitat, juguem el que juguem, el que tenim en aquest moment, dels 21 jugadors que siguem en la plantilla tenim 3 jugadors importants que tenim un davanter a soles i bueno, això és el que hi ha. De totes maneres, la primera part hem vist un Hospitalet de lo millor de la categoria. De totes maneres, que és mèrit d'ells o de mèrit nostre? Bueno, jo crec que quan uno fa les coses bé és un mèrit que fa ell, no? I un de mèrit nostre no haver treballat bé la pressió que hem fet en la segona part. Jo crec que si a la segona part hem fet un treball que teníem previst durant la setmana perquè sabíem que ara hem de jugar així, no? Podríem haver fet també la primera part, no? Però per les circumstàncies que siguen no hem treballat bé la pressió i jo crec que de totes formes no hem treballat bé la pressió, però ells han tocat moltíssim per arribar a porteria, l'ha jugat molt bé, un valor que tenim nosaltres, una decisió del porter, un error del porter i ens ha fet un gol que no ve de jugar d'ells, vull dir que han jugat molt bé i reconeix que la primera part ha sigut molt superior a nosaltres, això és evident, no? Però ocasions de gol pràcticament no han tingut. Entrada de Quin, entrada de Quintero, encertada, però a més hem ficat moltes més coses. És una lliçó també de cara als companys que no han ficat la primera part? Sí, hem parlat en descans, el que no havíem fet bé. Havíem treballat durant la setmana més o menys el que hem fet a la segona part. No volia dir això que va eixir mal la primera i la segona ha eixit bé, però si ho hem treballat durant la setmana perquè sabíem perfectament el que anava a fer l'Hospitalet, un equip que intenta tocar moltíssim, inclús avui, imagina el que han fet, han llevat un davanter i han ficat dos mitges puntes ahí de tots a rebre el valor, més encara per tocar i tocar, que és el que volen ells, és evident que el mèrit és d'ells perquè han treballat molt bé i el de mèrit nostre perquè no hem sabut pressionar la primera part. La segona part jo crec que ho hem ficat moltíssima pressió, no han volgut jugar també, jo crec que si ells hagueren en aquest moment, hagueren intentat tirar el baló llarg i tal, país de la pressió, ja l'hagueren necessitat una volta més, però ells, els seus principis són així, jo crec que hi ha que felicitar a l'Hospitalet perquè en aquesta categoria jugar així és molt difícil. I ara t'expliques per què aquest equip és el millor equip de la seva volta. Ha dit el míster de l'Hospitalet que Toni mereix entrenar en una categoria superior. Pues le dono gràcies a Miquel Álvarez per que pensi això bé. ¿Per qué en este equipo Feli es titular indiscutible toda la temporada? ¿Qué tiene? Treball. I en aquest moment hi ha una qüestió, Feli i Navarro. Tenim 3 migcampistes. 3. Dels 3 està un lesionat, no hi ha més opcions. Todo el equipo ha anat entrant i així participen allà, però Feli tota la temporada titular indiscutible? No, tota la temporada. Tota la temporada? No, quan estava la primera volta no era titular indiscutible. Ara sí que és titular perquè tenim 3 i juguem en 2. I aquests 2 tenen que jugar. Com ara, per exemple, són titular indiscutible 2 centrals, no tenim més. O César Soriano. Després del que hem fet en Nadal, la plantilla s'ha desequilibrat un poquet. S'ha desequilibrat. Imagina, tenim 2 davanters. 2. I un està lesionat. El que tenim de 1,80 hauré que té que lluitar con... Esa és la situació. Bueno, permanència matemàtica és un dia per a donar-li l'enhorabona a Toni Aparicio i als jugadors? Bé, jo crec que... Com us queda el sabor de poquet? No, jo crec que hem tingut molts problemes enguany en el que ha sigut primer lesions, hem tingut moltíssimes lesions, segon, no ha sigut la temporada de la sort, perquè un equip no sé, te podria dir Gandia, jo que he vist molts partits de Gandia o qualsevol televisió dir que no juguen bé ni que no juguen mal, però al final la sort és un factor fonamental, fer gols en moments oportuns és un factor fonamental i nosaltres enguany no hem tingut la sort. Jo te podria dir avui, al final juguem molt bé ells i al final quantes ocasions hem tingut nosaltres de gol i quantes han tingut l'Hospitalet? O te parlaria de la setmana passada per no anar-me més. La setmana
passat van tindre 6 ocasions claríssimes de gol, perquè no tenim més qualitat, doncs bueno, mala sort. Jo crec que ficar diners, en aquest cas tu pots ficar els diners damunt de la taula i firmarem 3 davanters. Parlant de diners, com esteu? Esteu bé en el tema de diners? Esteu cobrant al dia? Ara que està parlant-se de tot això, quina és la situació? El dia com és? Això del dia. El dia és? Estem en abril, el cobra tot? O com està? Quina és la situació actual de l'Ontinyent? La situació actual, bueno, és que cada un té una situació. No sé el que ho diga... No, ja que dius del tema dels diners i que esta setmana així, que està tota la setmana... No, jo no comento això, no l'he comentat mai i no vaig a comentar ara. Perdó, s'ha salvat l'equip matemàticament. La pregunta seria, com a resum, l'Ontinyent està on es mereix? Anem a veure, en una lliga hi ha 20 equips. Entre 20 equips hi ha uns que tenen un pressupost més alt, un altre més xicotet, i que firmen millor o que firmen pitjor, que té més sort o que no té més sort, no? Jo crec que a falta de 5 partits, el que ha sigut la temporada, la primera volta no vam estar bé, això és la realitat. Al principi al final de la primera volta no vam estar bé, però jo crec que la segona volta ha sigut una segona volta bona i els problemes que estem tinguent. Ho he dit ja alguna volta, sí. Jo crec que fico un exemple, i precisament ho he parlat en algun entrenador que altre, no? El que li falta en aquest moment a l'Ontinyent, imagina't el Barcelona que no tinguera a Piqué, a Xavi i a Messi. Aquest és l'exemple nostre en aquest moment del que és l'Ontinyent. Entonces, portem mes i mig ja lesionat, qui és? Rubio. Soldevilla va jugar ja lesionat en Teruel i es va lesionar més, clar. I Fali porta també 3 o 4 setmanes lesionat. Al principi va ser el que va estar lesionat. Hem tingut moltíssimes lesions. El problema del césped artificial hi ha un problema ahí. Quan la gent ve de jugar del natural, quan juguem així, quan porten un X entrenaments, a partir tot el món. I una última qüestió per la meva banda. La gran temporada passada ha pesat un poquet en l'afició, o ha pesat molt en l'afició, no l'equip en l'afició? No, jo crec que l'afició està en l'equip. El problema de la gran temporada de l'any passat és que s'han anat tots els jugadors. Entonces, quan tu tens que fer un equip totalment nou en les nostres característiques, nosaltres tenim un equip que no tenim un secretari tècnic el qual es dediqui a veure partits, per exemple, a fitxar jugadors, sinó té que ser tot per lo que puguem firmar dins de les nostres possibilitats econòmiques. Entonces, ahí tenim un handicap respecte a tots els altres. Perquè com hem tingut la sort de l'any passat, l'altre i l'altre, de ser el que va ser, però jo crec que allò era anormal dins de lo que és la categoria. Perquè, bueno, a lo millor en pressupost ens hem equilibrat un poquet con respecte als altres, no? Però hi ha jugadors de l'Alcoyano. Avui vull dir, bueno, me porten ara 2 o 3 jugadors vostres i s'han portat 2 o 3 jugadors nostres. Perquè és hora en Nadal i abans de Nadal, doncs imagina't, quan vam iniciar la temporada se m'han anat pràcticament tots els jugadors, tenim 2 o 3 jugadors titulars de l'any passat. Entonces tens que tenir un equip nou quan tens que no tens el que torna a repetir de veure jugadors tu, d'estar damunt dels jugadors, sinó és de lo que te diuen i al final de lo que te diuen i les possibilitats econòmiques que tenim. Jo crec que la temporada de l'Ontinyent en aquesta categoria, el mantenir la categoria és un èxit per l'Ontinyent. Queden 5 partits, planteges algun objectiu? Sí, intentar arribar el més alt possible. El diumenge a Sabadell, un partit molt difícil, però anem a intentar, l'equip este té que lluitar fins a l'últim partit, va lluitar a muerte per intentar arribar el més alt possible. A veure si, per ahí, perquè els de dalt pareix ser que no volen guanyar, no? L'Oriola crec que ha empatat, el Badalona ha empatat també, el perdut, bueno, pues a veure si ells estan un poquet ahí dubitatius i nosaltres puguem arribar almenys a que siga la Copa. I ara l'última pregunta, Toni, no és perquè si m'ha apretat avui fegués l'últim partit objectiu aconseguit, ja has manifestat en diversos mitjans de comunicació, l'objectiu aconseguit, la temporada que ve continues manifestant-te que no vas a continuar? Jo crec que el futbol són, ho he comentat moltes voltes, cicles, no? Entonces, el meu cicle en l'Ontinyent jo crec que ha acabat ja, no perquè, torno a repetir, estic super a gust, guanyem o perguem, sempre. He treballat així i l'Ontinyent és la meva casa esportiva, però jo crec que el futbol són cicles i el meu cicle en l'Ontinyent s'acaba guany.